Pots definir el sentiment que tens abans de saltar sobre la gespa? Bé, sentiment de competitivitat, de tensió, d'una mica de nervis, depenent del partit, però sí que és una sensació molt maca, molt bona. Jo penso que la trobaré a faltar el dia que em, que em retiri. No? Vas a competir, vas a guanyar, eh, vas a fer-ho bé, és la sensació aquella que tothom t'està mirant i, i que ho has de fer bé, és aquella pressió doncs, que, que amb els anys ja t'acostumes i t'agrada. Per tant, és una sensació boníssima, molt maca. Quin és el teu esport favorit, a més del futbol? Home, oh, m'agraden els esports en general. El tenis m'ho miro molt, eh, el handball, el, el bàsquet... Eh, són esports que, que normalment els segueixo i les seccions del Barça les acostumo també a seguir. Eh, M'agrada l'esport en general, estic bastant, bastant vinculat, sí. Què opines de les noves incorporacions, Alba i Song? Bé, són dos grans futbolistes, dos grans fitxatges. El... El Jordi s'ha adaptat perfectament a, a lo que és Can Barça, ja és la seva casa, comprèn el joc, eh, li ha costat una mica més el son pel tema de l'idioma, parlar dins del vestidor, però s'ha adaptat perfectament tant a la posició de migcampista com a, com a darrere. No? Per tant, són dos grans fitxatges que ens ajudaran moltíssim a aconseguir els objectius aquest any. Qui podria ser el teu millor substitut el dia que et retiris? doncs no m'agrada massa parlar de substitut. Jo he hagut de, eh, de pair aquesta substitució d'alguna manera molts anys del, del Pep Guardiola i no m'agrada que a ningú se'l tildi com el substitut de, de ningú. No? M'agradaria que tothom tingués la seva personalitat, que deixessin de banda els jugadors que hi han hagut fins ara i, i que, que demostrin la seva valia, que ho estan demostrant. El mateix Thiago, el Sergi Roberto, per exemple, que pugen, són futbolistes espectaculars i que, jo no tinc cap dubte que poden triomfar aquí a Can Barça. No? Ja depèn una mica de la seva mentalitat i dels mateixos. Però no m'agradaria no m'agradaria que tinguessin que passar per aquesta pressió com vaig passar jo. No? Que vaig estar dos o tres anys eh, patint aquesta comparació amb el Pep i no m'agradaria que, fos, que fos ningú el que m'hagués de, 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 substituir no per la pressió que, que, que toca el país. No? Simplement doncs, m'agradaria que, que el Tiago, el Roberto, la gent de casa triomfés i que, que demostrés la seva valia i la seva personalitat. Res més. Què opines del nivell de la Lliga? Doncs crec que és la millor Lliga del món, sense cap mena de dubte. Miro les altres Lligues i el nivell és, jo penso que és inferior. Estem, a, estem gaudint d'una Lliga al màxim nivell, jo penso que és la millor Lliga del món, tant a nivell tècnic com a nivell físic. I hi ha els millors equips, evidentment el Barça i el Madrid els últims anys a un nivell superior a la resta, però aquest any estan demostrant que, que Sevilla, Betis, eh, eh, el mateix Atlètic de Madrid són rivals difícils que, es, que molt de guanyar. I jo penso que, el, que la Lliga és la, la millor, la millor Lliga del planeta. El vestidor, qui és més bromista i qui és el més timid? Home, doncs molts. <laughs> Estem tot el dia de broma, el Piqué, Vítor Valdés, Jordi Alba, el Villa, sempre sempre hi cap la broma en un vestidor i estem sempre amb el, amb el cachondeo, doncs, que, és, que és important per la convivència del, del grup. I el més tímid et diria que potser l'Alexis, no sé, el son ara li costa una mica, perquè també per l'idioma. No, bueno, són futbolistes que, que són més aviat tímids, sí. Però no n'hi ha, no ha masses. Com ho definiries a Carles Puyol? Bueno, Para mí es el mejor defensa del mundo, porque aparte de ser defensa y de actuar como defensa, le gusta. Le gusta defender, es un ejemplo. Carlas es un ejemplo para todos nosotros a nivel personal y a nivel futbolístico. Es una persona extraordinaria dentro del vestuario, el que comanda este vestuario junto con los otros capitanes y un futbolista extraordinario, extraordinario que se le echa en falta cuando no está. Por lo tanto, ¿qué voy a decir? O sea, tenemos una relación de hace muchísimos años, hemos eh, debutado juntos en la selección, hemos vivido eh, las penas y, y glorias en, en el Barça y en la selección. Eh, para mí es un ejemplo, Carlos. Digo, ¿qué jugador te ha inspirado para ser un futbolista profesional? Bueno, me ha inspirado mucha gente: la familia, mi padre, mis hermanos y luego, ya cuando entré en Can Barça, Guardiola, por ejemplo, que jugaba en la posición donde yo. Yo participaba en el fútbol base, eh, siempre han habido referencias, Kuman, Laudrup, eh, Romario, Stoico, son los futbolistas que, eh, que más te apasionan ¿no? en, en la época del Dream Team que yo viví como, como futbolista de fútbol base. Pero sí que es verdad que la referencia quizá que más me ha, ha marcado ha sido la de Guardiola. Ve, tengo las sensaciones buenísimas de este equipo, Maltito, realmente el Tito está haciendo un trabajo extraordinario y de sorpresa a todos la personalidad que te... i el el la capacitat de de líder que que transmet eh ha canviat poques coses a nivell eh tàctic i tècnic, els entrenos pràcticament són els mateixos, realment hi ha pràcticament la mateixa gent, excepte, excepte excepte el Pep. I per tant, eh estem molt a gust, molt a gust, les sensacions són boníssimes, estem molt bé, hem començat la lliga fantàsticament bé, la Champions també estem ben encaminats, la Copa està allà. Per tant, les sensacions són boníssimes després eh, es guanyarà o no es guanyarà, però de moment estem jugant bé futbol, estem gaudint d'aquesta aquest, etapa també amb el Tito i esperem aconseguir els objectius finals. No és ninguna pregunta. Deberías fundar una escuela de passes quan te retires. Oh, oh. Muchas gracias, hombre. Muchas gracias a ti, ¿no? Pero creo que te pasas, te pasas. Eh, la escuela, la mejor escuela para mi que hay es la del Barcelona, donde te enseñan Todo tipo de, de conceptos. Ya he dicho antes que para mí es la, la mejor escuela, no solo de fútbol, sino de la escuela de vida. no Te enseñan a respetar a todo el mundo, a, a esos valores que, que, bueno, que fomentamos aquí en el Barcelona. Y me gustaría, sí, la escuela de pases no, pero me gustaría estar relacionado con, el, con, el de, con este deporte que es el fútbol y, y por qué no en el Barcelona. ¿no? Nunca se sabe, pero me gustaría, me gustaría estar relacionado con el fútbol, sí.